Molt equivocats perquè ens han fet cap a peu, o sigui que és un problema. He dit que no parlaria política. De totes maneres, sí que vull dir una cosa. Sense parlar de Convergència, el catalanisme polític, i som aquí, a la Terra Barcelonès, i això ens poden explicar el que vulguin, aquesta institució és obra d'una manera d'entendre el país, que no entendre sigles, sinó que entendre compromisos, explica moltes de les coses que som nosaltres, els que, uns quants companys meus, però el que també és el d'altra gent que no milita Convergència, però que sí que fa política, i ja serà hora de començar també a reivindicar la funció absolutament fonamental que fa la política nacional al servei de la pàtria, que és una cosa que hem de valorar en la mesura de la seva importància. Quanta història